Monfort Oliete, soc nascut a València i treballo a Gandia. La meva professió és bomber. Jo ho tenia clar, jo tenia que aconseguir ser bomber. Si no ho haguera aconseguit, encara estaria estudiant. És molt gratificant el vindre ací, estar amb els companys, a la broma, però quan no toca broma i toca treballar a gust, anem tots a una i molt ben aviats. Les proves de bomber són molt difícils. Sí, són difícils, però el cos l'entrenes i al final és molt agraït. O sigui, que això de que el bomber té que estar molt, molt fort i tot... No n'hi ha que ser un superhéroe. Part de Gandia. Quan mos sona la sirena, mos pot agarrar en qualsevol puesto. I te quedes a veure quina és l'emergència. Quan ja saps el que és, ràpidament tens que anar a tope. Nosaltres passem de 0 a 100 en res. És una adrenalina controlar. I crec que ho penses després quan tornes. L'arribar a lo millor 2 minuts abans o 5 minuts abans és prou important. Va sonar un poquet pedant, però és que per a mi ara mateix ser bomber ho és tot i m'ho ha donat tot. Ser bomber és el millor treball del món. I així tenim a Josep Monforte, en Músculs i Ossos. Bona vesprada, benvingut. Josep, què sents quan veus el reportatge? A més, unes imatges tan xules, tan cuidades, que caracteritza ja este programa. Si et dic la veritat, un poquet de vergonya, un poquet de vergonyeta, perquè jo veig la meva professió i ho veig normal, i quan vaig veure el vídeo dic, collins, això és una pel·lícula. Però és molt agraït, molt bon treball. Així vas reaccionar quan el van proposar fer una peça sobre tu, sobre la teua feina, així amb vergonyeta? Sí, bueno, va ser graciós, perquè jo estava fent un curs i me crida la meva amiga que m'ho va demanar i me diu, mira, estem mirant un programa de gent interessant, tal, entonces volíem veure, pues, com és el dia a dia? Un bomber, tal qual, i jo començo a pensar i li dic, home, pues no sé, jo no conec a uno de Burxassot, però sé que dispara una pistola de tal, un bomber que no conec, però sé que coneix tal qual, i me pare i me diu, espera, i tu no? I dic, però jo què tinc d'interessar? Jo soc una persona normal. No, però te preguntarien la teva família. Home, pues si me pregunten jo conteste, bé, això no tinc problema. Tots els bombers sou interessants, perquè no sou superherois, però sou herois també. No. Cada un té la seva feina i la gent que... Jo considero que tot el món pot ser héroe. La gent que dona sang, que dona mèdula, que dona... De fet, jo ara tinc un amic que està patint, ara esta setmana es comença en el tractament d'una altra vegada que ha recaigut, i jo penso que ell sí que és un héroe. Ell sí que és un héroe. Per mi, per tots els meus amics, segur que sí. Ell sí que és. I nosaltres és la nostra feina, i estem preparats per això. És la vostra feina, però tu dius que des de xicotet ja volies ser bomber, com este xiquet que hem vist abans en les connexions. Jo la veritat és que no ho tenia clar, però jo sí que sabia que tenia que dedicar-me a algo que no estiguera quiet. M'agrada molt el deport, si no fas deport no estic bé, i després en un puesto, jo vaig estudiar pròtesi dental, que és una professió molt... Vas estudiar pròtesi dental i després el vas donar compte que això no era el teu. És molt bonic, és molt bonic, i el que passa és que, com en totes les professions, potser te pots estancar, en la de bomber no. Un dia estàs en una cosa, un altre dia... No, però ja no... O sigui, no mos estanquem, però ja no jo, sinó tota en el meu parque, en Gandia, n'hi ha gent que porta des dels 20 anys, el meu sergent ara mateix, quasi tots els anys fa 2 o 3 cursos de formació, però per voluntat pròpia. O sigui, és una cosa que t'his, que vols formar-te. Jo penso que és la feina, en totes les feines també hi ha molta gent que es vol formar i tot això, però és prou gratificant. Josep, el ben cert és que no tot el món aconsegueix arribar a ser bomber, cal fer unes oposicions, cal preparar-se també. Sí que ens agradaria, ja que te tenim així a la taula, que ens contares una miqueta o que enviares un missatge encoratjador a tota la gent que està fent oposicions o que està lluitant pel seu somni, que hi ha voltes que no és fàcil. Sí, jo tinc un veí que era bomber
i m'ho va dir quan vaig començar. Me va dir, això és una carrera de fons. Si tu no tires la toalla, al final ho aconseguiràs. I un altre company, que ara està en Lanzarote, Miguel, que va fer una permuta, un canvi, i també vaig coincidir en ell, érem de campana els dos, i, ostres, tu per què vols van coincidir en el carnet de conduir, pel camió. I tu per què el vols? No, jo soc bomber i me'l demanen, tal, doncs jo vull opositar, i preguntant-li, li vas dir, bueno, i com és la vida al parc, com està el qual... I ell m'ho va dir, me'n recordo molt d'això perquè m'ho va dir, mira, jo porto tants anys estudiant i tal, i som un grupet que el que no s'ho ha deixat i ha continuat, el que no està d'interí en Cádiz, el que no està en Barcelona, el que no ha tingut plaça ací, el que no d'interí allà. Entonces, la constància té premi, no? La constància sí, exacte. És dur, però el que vol, si fa colze, si entrena... Què és més dur, Josep, l'estudi o l'entrenament? Mira com puges ahir la corda com si res. L'estudi. Sí? L'estudi. Ahir, com dic en el vídeo... Per a tu va ser un infern, no? A vegades... Sí, la veritat és que sí, perquè... L'estudi de les oposicions van ser durs. Just en les de bombers, n'hi ha altres que no. Jo no puc parlar d'altres, però sí que sé que n'hi ha oposicions que és un temari tancat, i d'ahir no te deixes. Les de bombers no. Les de bombers, de fet, la gent ho reclama en tota Espanya, en València, en tots els puestos, que sigui un temari tancat. Ara, aquestes últimes que s'han fet, pareix que sí que s'han enfocat així en el Consorci de València, pareix que sí que s'han enfocat a fer preguntes del temari de bombers del Consorci i tal. Però jo he anat a 3 oposicions que te podien preguntar, i bueno, és famós que te pregunten coses que dius, això què és? En València, per exemple, fa molt de temps en l'Ajuntament preguntaren qui era el fill del rei àrab de no sé què. No ho sabia. No ho sabia. No, jo ahir no estava estudiant encara. Hi ha gent que no ho sabia, che. Quina ha sigut la intervenció que més recordes per dura o per final feliç o per no? No sé. N'hi ha diverses, però la que més recorde aixina que quan m'ho diuen és de la primera que vaig fer, que va ser un poc més forta, va ser una cotxera, un garatge en Albaida, i va ser per la nit. Ens van donar l'eixida, vam eixir, i tal com vam eixir, jo anava equipant-me, perquè ell portaria 2 mesos. I nerviós i tal, i tota la gent del camió, tots els veteranos, diuen, no arribem, perquè nosaltres no anem al Albaida, des de Gandia no és la nostra zona, però com era un garatge i tal, potser se necessitava... No arribarem. I, cabin, la mar, ja anirem cap allà, i jo dic, sí, i anàvem, perquè estàvem a una hora, 50 minuts. Sí, era enviar al Albaida, sí, una hora ben bona. No arribarem, ho apagaran, tal qual. I anant, la ràdio no deia res, no mos dien res, no mos dien de tornar ni res. I ja entrant per Albaida, 411, que és el nostre camió, 411, esteu per ahí, segur que ja estaven fent els relevos tota la gent d'Ontinyent, de Xàtiva, que és la seva zona, i estaven desfondats i necessitaven el relevo que arribem nosaltres. I res, arribarem, tirarem una maneta, aconseguirem apagar això i després cap allí, cap al parc una altra vegada. I això és un dels que més recorde en simpatia. Per ser la primera i per haver arribat i per fer falta. I perquè també era una grossa i no va passar res. Sempre si passa alguna cosa, quan tens alguna cosa que no és algun camot... Ara doncs ve època de faena, estem en època de perill d'incendis. Dis-nos alguns consells per previndre, sobretot. Home, doncs no tirar puntes de cigarrers, el que sempre s'ha dit, o sigui, tindre un poc de sentit comú. No fer foc a la muntanya. Després, nosaltres per allí tenim molt de canyar, molt de perdut. Doncs potser n'hi ha gent que crema, per això és que no pots... N'hi ha gent que crema aposta. I vas darrere del que va cremant i estàs així i després tenen un altre i un altre. Però bueno, és el que sempre s'ha dit. No, Josep, moltes gràcies per haver vingut al nostre programa. I esperem que no tingueu molta faena. Esperem no haver d'informar al llarg de l'estiu de cap intervenció gran vostra, que això serà una molt bona notícia, no? No tindre notícies teues seria una bona notícia. Si no tenim que eixir, millor per tots. Gràcies, Josep. I ara nosaltres ens n'anem directament